Estem entrant a Toulouse, la cité de l'espai, de l'espace, la cité de l'aerodinàmica. Una ciutat gran, gran i molt sorollosa. Estamos ya en Toulouse, atravesando por el canal toda la ciudad. Como podéis ver, ahí hay unos patitos, ¿eh? Pero la entrada de Toulouse huele fatal. Pilar ha ido a buscar un ensamadé o un croissanté, porque ella domina mejor el francés que yo. Comencem, ja portem una estona que estem sortint de Toulouse. Va al canal de Midi. Un dia gris, de xot. Deixem enrere la ciutat de l'aeronàutica i no hem vist pràcticament res, perquè el trac anava directe per la sortida. El riu ara baixa en sentit contrari de la Garona. Deixa'm veure el Javi, aquesta primera gent. No, sí, cap de res. Portem ja una mitja hora de pedalar, després d'haver dinat a Montgiscat. Gustaviatelli, boníssims, però que encara estem aquí digerint. I ara ve la part pesada de l'après-midi per arribar a Avinyonet. Ens esperen uns 14 o 15 quilòmetres. A banda i banda, a la dreta el canal de Midi i a l'esquerra camps de girassols. Arribada a l'aqüeducte. Estem arribant al càmping d'Avinyonet, una lleugera pujadeta i cap a la dreta. En el culet, que li puja des de fa dies i avui ha estat insuportable. Hem hagut de comprar un gel
descalça i tampoc ha fet gaires meravelles, però una mica més suau sí que va la cosa. Au revoir! Este és el càmping de Vigonó. Com ho podeu dir, és una passada. El verde que hay, todo el camino.